Amb el títol de Jo soc d'Alzira, el consistori alzireny iniciava, ara fa 4 anys, una campanya encaminada a promoure l'orgull alzireny i l'estima per la seva ciutat. Ara, donant continuïtat a este primer projecte, l'Ajuntament ha presentat una nova campanya, Alzira, la ciutat que tu vols. Una campanya sense cap cost per a l'Ajuntament, encaminada a promoure la imatge de la ciutat. Nosaltres hem presentat en el dia d'avui una campanya molt important per a l'Ajuntament d'Alzira per a intentar traslladar i projectar la nostra ciutat cap a l'exterior. Estem immersos en una situació econòmicament molt complicada i és important nosaltres en aquest moment reforçar el sentiment col·lectiu de ciutadania i fer d'esta ciutat l'objecte atractiu de qualsevol empresa, de qualsevol inversor que vulgui veure o que vulgui pensar en Alzira com a destinatari de la seva inversió. La nostra intenció principal és poder crear una ciutat, com dia, que siga atractiva per a invertir, per a viure, per a crear empleo. I en aquest aspecte jo tinc que remarcar que ha sigut possible aquesta campanya que es diu l'Alzira que tu vols, que és una campanya que en definitiva ve a remarcar els nostres sentiments col·lectius com a ciutadans i ciutadanes d'Alzira, però el més important és que qualsevol inversor, qualsevol empresa puga veure en Alzira el millor puesto, la millor ciutat com a oportunitat de generar la seva inversió i el més important per a Alzira, generar puestos de treball. Aquesta actuació, aquesta campanya ha sigut possible gràcies a una aportació, no ha sigut sense ningú cost, i vull remarcar sense ningú cost per a l'Ajuntament d'Alzira, i que en definitiva estem en una situació complicada, però estic segura que en aquesta unió, en aquesta consciència, en aquesta creença que Alzira és la millor ciutat que pot i que deu eixir antes de la crisi, en comparació de qualsevol altre municipi de la Comunitat Valenciana, estic segura que en aquesta campanya també contribuirà a millorar, a projectar la nostra imatge com a ciutat de cara a l'exterior i que en definitiva puguen ser empreses i inversors els que vegin en Alzira com una ciutat molt important i imprescindible de referència econòmicament per al futur. En esta campanya publicitària s'inseguiran panells en les marquesines de l'autobús, amb la imatge de la iniciativa municipal. A més d'aparèixer al butlletí municipal d'Alzira, hi ha diferents fullets informatius que repartiran als domicilis alzirenys. La campanya comptarà també amb un espai en la web i tindrà presència a xarxes socials com Facebook o Twitter. Ara anem a projectar la ciutat. Una vegada projectem a la ciutat, una campanya que va durar, el que pot durar és els dies de Nadal. També el que volem és que siga aquesta campanya un motor econòmic per a que qualsevol persona de qualsevol poble de la comarca puga vindre a Alzira, però també per a comprar en els nostres comerços i en els nostres negocis. Aquesta és la nostra voluntat, i aquest és el nostre interès, que puguem vindre, visitar Alzira i comprovar que en Alzira es troba no solament la millor gent, que això és inqüestionable, sinó que a més es troben les millors possibilitats per a comprar, per a regalar, per a invertir, en definitiva. I aquesta és la nostra intenció principal. Esta campanya havia complementar la que llança la Regidoria de Participació Ciutadana fa uns dies amb el nom Dissenya la teua ciutat. Campanya en la que els alzirenys poden participar per a col·laborar en el disseny de l'Alzira del futur, aportant idees i prioritzant els projectes que els alzirenys vulguin que es porten a terme en els propers 10 anys. Dos iniciatives que en definitiva tracten d'aconseguir que els alzirenys se sentin orgullosos de la seva ciutat.